Ara tornem a casa. La nova fe de València ha obert les seues portes a primera hora del matí per atendre els 88 pacients que han sigut dels primers a estrenar les consultes externes de l'hospital. La posada en marxa gradual es prolongarà fins març. I els més matiners van entrar a les instal·lacions acabades d'estrenar de la nova fe. A l'entrada, molta expectació entre els mitjans de comunicació i els que porten a les mans la cita amb el seu metge. Toca dir les primeres impressions. Esto es majísimo. Esto es majísimo, no se puede comparar con el otro. Molt funcional. A mí grandísimo y muy bonito. En total són 88 pacients, un aperitiu al costat del que es preveu quan l'hospital estiga a ple rendiment. I és que estos corredors s'ompliran amb vora 4.000 persones al dia. Quan passa el pont estarem ja a tope. Això és com un pis nou i la veritat és que tot nou dona gust. Un pis al qual de moment i fins que es posa en marxa el metro orbital que el connectarà amb estacions de metro i Renfe, arriben les línies 64, 18 i 8 CMT. He hecho transbordo con el 64 y me ha dejado en la puerta. També podran telefonar a este número d'atenció per a qualsevol dubte.